I com dius que es diu el quadre? L'endemà de les eleccions. M'agrada molt. Molt. No t'agradarà tant després de veure el resultat que treu el PDeCAT. T'equivoques! Ja no som el PDeCAT. Ara som Junts per Catalunya. Un altre nom a la paperera de la història. Ara no, és el moment de barallar-vos, que no ho veieu. Espereu-vos a la campanya perquè jo em pugui treure rèdit electoral. Parlem del quadre? Va, vosaltres què hi veieu? A veure, ho hauria d'acordar amb l'Assemblea, però jo hi veig una república proclamada a l'espera de ser reafirmada a les urnes. Potser sí que hi ha reminiscències de Duy, però a mi em pesa més la unitat de l'independentisme per demanar l'alliberament dels presos. Sí, sí, però liderada des d'una centralitat. Vull dir, a mi el que em transmet és calma i moderació. I la mirada d'Europa? La veieu? Sí, sí, és com la Gioconda. Quan et mous, sembla que et segueixi. Fixa't. El que és clar és que aquí hi ha una voluntat clara d'esdevenir un estat propi. Sí, sí, sí. Les vostres paraules són tan buides com aquest quadre. Perdó? Però que no ho veieu, que no hi ha res? Que està desert, buit. Home, però això és perquè no te l'has mirat bé. Si t'hi fixes molt i tens paciència... No, no, paciència! No, no me la tornareu a fotre, eh? Fot 2 anys que tinc paciència, eh? 2! I us ho he comprat tot! Espera. Mira. Mira. Aquí. Aquí em vau vendre les estructures d'estat. I ara resulta que no estàvem preparats. Espera, aquí em vau vendre el del control dels Mossos. I l'endemà del 155 el trapero ja havia plegat. Però aquest, el del suport d'Europa. Ens vau dir, espereu, espereu a que proclamem la independència. I no ens ha reconegut ni Andorra. I aquí, el de no ens tornarem a presentar unes eleccions autonòmiques perquè ja som un estat independent. I també us el vaig comprar. Si fins i tot vaig despenjar la foto del meu casament del menjador per penjar aquest. I al final m'ha donat les mateixes alegries. Però per què no sou sinceres, home? Ja està, digueu que no hi ha res, ja està. Si total us tornarem a votar igual. Ara, jo el pròxim 11 de setembre me'n vaig a Bora Bora. Quin caràcter. Creieu que té raó? Ni cas. Hi ha gent que té tan poca sensibilitat artística que... Escolta'm.